companyia, per la marxa, companys i companyes de l'Assemblea de Catalunya, associacions, pobles, llocs, que en aquest fa 40 anys no vam poder celebrar i festejar una cerimònia com un d'avui, un acte tan lliure, tan digne, tan democràtic com el d'avui seria. El que ha explicat bé, els fonaments que ens van mobilitzar aquell dia, que ens van mobilitzar aquell any, que s'havia mort i entrat un cop del franquisme en cap moment, perquè s'havia acabat. El franquisme va durar encara dos anys i aquests mesos, evidentment, existien. Certament, la marxa neix a l'entorn de l'Illa de Mèrica Hipòlita, d'un moviment com està escrit, d'un refugi que en aquell moment era un viu que era l'Illa Catòlica. L'Illa Catòlica en aquell moment no tenia res a veure amb el rol de la veu. És cert que hi havia una Illa Catòlica d'estat, dels bisbes, hi havia també una Illa que donava refugi a Montserrat, a l'Assemblea de Catalunya. L'Assemblea neix a l'Illa de Sant Agustí. La major part de comissions obreres es basa en la comunitat obrera catòlica, en lloc de joventuts catòliques, a l'Església, i del refugi de tots els moviments antifranquistes, o una bona part d'ells. Però també, arreu, i a partir del moment que neix l'Assemblea de Catalunya, l'Assemblea comença a acollir tots aquests moviments més enllà dels propis partits polítics. Jo soc Roberto, que és originari de Vilassènia, el carrer del Carme, però jo soc nat al Penedès. El Penedès treballava a través de l'Assemblea, com que tenim una part que és província de Tarragona, se'ns va dir, ara no, vosaltres que sou província de Tarragona, però del Baix Penedès, heu d'anar a l'Assemblea. I evidentment, induïts d'aquell aspecte que realment val la pena remarcar, que tots els moviments polítics estaven a l'entorn de l'àrea metropolitana de l'àrea metropolitana i que la marxa va representar escampar una miqueta tota la mobilització cap a les zones rurals, doncs bé, cap als cotxes i cap a la sèrie. Arribant aquí a la venta del Punta, ja ens trobem que Joan Ferrandoso tenia una cometa. Ha sigut malament. Aquí no anem bé. Jo portava, per cert, amb els tres cotxes que baixàvem de l'Alt Penedès, portava tota la documentació que s'havia d'utilitzar aquí. Però innocents de nosaltres no teníem els contactes que ara coneixem. 40 anys després sabem que existien. Aleshores, vam començar, vam entrar, i vam entrar per aquests camins aquí a darrere, i no estaven vigilats. Però en la mesura que anaves descarregant i aparcant la gent, ja anaven caient, és a dir, ja hi entraven directament socials que els anaven a agafar. Nosaltres vam estar amb més de sort, anàvem amb una noia, i la primera vegada que vam portar la caserna, perquè part de la Guàrdia Civil hi havia policia, hi havia tots els membres dels serveis d'intel·ligència, doncs m'agafa un policia armada, comença a interrogar, que nosaltres anem a casa de la família, la tia en part, que no hi tenim res a veure amb aquesta colla. I em vaig donar-me a sortir, sobretot per salvar tota la brasa que en aquell moment portava i tota la documentació que portava aquell moment que ja no acaba. I n'hi havia molt, perquè ens creiem que d'aquí la sèrie hi havia molta gent. La segona vegada que vam sortir, deixant anar, lògicament, la segona vegada que vam sortir a passejar pel poble, i una altra parella de socials tornen a agafar, tornen a portar cap a la caserna, de la Guàrdia Civil, i llavors, lògicament, el que feia el paperet aquest, oiga, ¿usted qué se ha creído? ¿Y por qué me detienen de nuevo a mi tío de usted, que ya me acaban de detener totes aquestes coses? I bé, els vam acabar de convèncer que no sortim, però no vam trobar en cap moment cap contacte aquí donant tota la documentació que estàvem portant per la mobilització que hi havia. La major part de les cases, certament, estaven tancades. La major part de la població era aliena a la mobilització que en aquests moments volien portar. No vaig ser temps que va de dinar quan ja va arribar el senyor cap de la Policia Armada a casa i llavors sí que ens van detenir.
Ens van fer un parc que, a més, estava, havia estat acusat de treballar per l'organització de la marxa i, a més, d'un delicte terrible, molt greu. Havien agafat en un recital de la Via de la Serra el Calafell portant aquesta samarreta de la marxa. I així és com el senyor Martín Villa, que es va prohibir a l'esquerra, dintre de tot, encara era mitjanament raonable, el governador de Barcelona era molt més. I en aquells moments, a mi, va posar una multa de 300.000 pessetes per portar aquesta samarreta, que sortosament ara podem dir, tan sols que no sé. 300.000 pessetes eren molts més. En aquells moments, Comissions Obreres reivindicava el sol de 30.000 pessetes en un sol. És a dir, 100.000 pessetes era el sol, el mínim de 3 mesos. I 300.000 pessetes eren de 30 mesos. Doncs bé, quan em detenen a casa, venen a buscar, el tren a buscar, el tren a nit, hi ha la policia, amb tota la documentació i tot el meu historial, certament delictiu, en el moment, per haver portat la samarreta, per haver dirigit assemblees, per participar en la nostra comunitat, etc. Aleshores, van anar a fer companyia amb el senyor Cani, i aquelles 72 hores, però, que al cap de vols de Tortosa, no van ser gaire agradables, per part dels interrogatoris, amb unes celdes de dues persones, ens hi van tenir, ens hi van trobar tots, 30 persones que van. Malauradament, aquest mateix capital, la policia armada, que no ens va detenir a la sèrie, on el vaig trobar a Montblanc, que era una altra de la línia, però sobretot a Montblanc, i el tracte, llavors, no va ser tant. Referent al que estava comentant, però que ara vull a propòsit de la ignorància, no és tant pel fet que no sabessin llegir i escriure les coses aquelles, és que no coneixien allò que practicava, es perdien dins de la sèrie. Els intentaves, feies a mi, que et seguien, a veure, i ho trencaves cap a un carrer que no tenia sortida o el que sigui, ells no sabien on anava. Però el més greu, ser còmic, és que a mi en un interrogatori no em va explicar amb els meus companys sinó de que com ho ponen vostès de la bandera? Quina pregunta, perquè no sabies pas per on te contestaràs. Clar, perquè ja ho sabem, si vostès la ponen vertical, és la normal, si la ponen horizontal, és que quieren la independència. I aquesta llenguatge ja la coneixem. Perdoneu, però realment era molt lamentable, no és pas que ara sigui més, però molt lamentable, d'estar en aquests pobles treballadors, al cap de la fi, que eren això, els treballadors, que venien aquí a reprimir allò que no coneixien en un país que desconeixien. Moltes vegades penses que la situació tampoc ha canviat massa